Avui, la Biblioteca de Figueres us proposa un viratge en el temps a la ciutat grega d'Atenes durant el segle V abans de la nostra era, de la mà de l'escriptor i filòsof grec Sòfocles. Edip Rei, obra reina de la dramatúrgia occidental, fonema teatral esdevingut popular mercès a la psicoanàlisi de Freud i peça clàssica del pensament occidental. Sofriment i conflicte, enervament i compassió, determinació i paura d'una tragèdia grega. Però quina és la bastida bàsica d'una tragèdia grega? Fem memòria. Pròleg recitat pels actors, pàrode, cant del cor, estàcims, cant del cor, alternat amb diàleg dels actors, èxode, el cor al costat de l'heroi, encara que no hi prengui part, i ara 4 ratlles del dramaturg. Sòfocles, 497-406, abans de la nostra era. Fou autor d'unes 123 obres. Malauradament, només se'n conserven mitja dotzena. Va introduir valuoses innovacions en el teixit del relat teatral. Contraposició entre les accions humanes i les supersticions de les deïtats, les decisions dels déus. A les seves obres augmenta el nombre d'actors de 2 a 3. Amplia amb més membres el cor, tot i que els hi minva el protagonisme. Cedeix més importància al diàleg escènic entre els actors, flexibilitza la unitat temàtica de la trilogia fins aleshores emprada per Esquil. Com sabeu, Sòfocles és el forjador del mite d'Èdip, emprat per la psicoanàlisi freudiana. Freud se serveix d'aquesta figura per vestir el complex d'Èdip. Entre d'altres innovacions, aquest autor elabora la ironia, un enginy literari on el personatge, en aquest cas Èdip, no és conscient que les seves afirmacions, les seves declaracions, són el seu drama i el seu trauma. Un drama que el públic palpa, endevina, destria a partir de les seves pròpies paraules, però Èdip ho ignora. I l'etopeia, prou característic en el fet tècnic de Sòfocles. Però parlem una miqueta d'Èdip Rei. Una predicció que serà el punt de partida. Us en faig un breu resum introductori. Tebes és una ciutat maleïda i aquest estigma marcarà tots els reis de la ciutat. Quan Laios torna a Tebes per recuperar el tron que legítimament li correspon, arrossega la maledicció de Pelops, rei d'Èlide, per haver raptat i violat el seu fill Crísip. L'oracle de Delfos va predir a Laios que moriria a mans del seu futur fill, de manera que el rei decideix imposar-se una castedat forçosa. Però què passa? Una nit d'embriaguesa cedeix a l'impuls eròtic i Lucasta, la seva dona, queda embarassada. En un intent d'evitar el que va predir l'oracle Laios, ordena abandonar el fill a les muntanyes de Citeró. Però un pastor troba el nadó i l'entrega als seus amos, els reis de Corint, Pòlip i Mèrope, que decideixen fer-lo passar pel seu fill. Aquest nadó és Èdip, que en grec significa
el dels peus inflats. Doncs sí, inflats a resultes de les lligadures que tenia quan el van trobar. A partir d'aquí va començar tot plegat. I l'incest ja estava servit amb bombo i platerets. Qui no ha volgut alguna vegada furgar en els seus orígens? Èdip ho va fer, i a mesura que anava cercant, descobria la calamitat del seu propi destí, convertint-se en un heroi tràgic, salvant el poble i pagant un preu molt alt, la seva pròpia destrucció. Èdip, un heroi coratjós, curiós, honest, orgullós i impulsiu. La lluita de l'ésser humà amb ell mateix, una lluita contra un destí injust i aberrant. Quan Èdip vol allunyar-se de la predicció de l'oracle, més s'acosta a complir-la. El cor canta a Èdip rei. Ai, generació de mortals, com penso que la vostra vida és igual a no res. Quin home aconsegueix major felicitat de la que s'imagina i un cop s'ha imaginat que la té, aquesta s'esvaneix. Davant del teu exemple, davant del teu destí, infortunat Èdip, no puc considerar feliç res que sigui mortal. Llegim, rellegim i compartim Èdip rei, drama enmig dels drames, humà i familiar que trenca el cos de la moral occidental. Una lectura fascinant i, de segur, una tertúlia enriquidora. Fins aviat.